La Unió Esportiva Valls torna al Vilà per rebre la visita de l'Atlètic Sant Just, diumenge a 4:45 de la tarda. Tots dos equips arriben a la jornada 3 a la part baixa de la classificació, després d'haver sumat només un punt. El conjunt d'Àlex González vol oblidar ràpidament l'última derrota per 3-0 al camp del Castelldefels. Suma de 3 per primer cop serà important perquè no els comencin a entrar a dubtes. I els ballencs, això sí, no es poden permetre errades defensives com les de l'últim dia. També hauran d'afinar la punteria. De moment, encara no han marcat cap gol. Crec que el partit del diumenge ens serveix per saber molt bé el que és la categoria, que el rival necessita molt poc per fer-te mal i a la mínima que no estàs al 100% i tu baixes al 90%, et fan mal i són capaços de fer-te gols de forma molt ràpida i deixes endreçat el partit a la primera part. I a partir d'aquí, doncs, nosaltres amb la màxima ambició sabem que és un partit importantíssim perquè juguem a casa, perquè aquí hem de ser, doncs, infranquejables i al final és un rival que crec que bé, que se'ns pot donar bé, que els coneixem d'altres temporades i que aquí no hi ha marge.